poso tan gran que això havia començat ja en petitó. Bona nit, avui hem avançat el directe un dia, normalment els fem els dimarts, però avui el fem en dilluns perquè anava molt millor per coordinar horaris de tot. I de què venim a parlar? Doncs avui venim a parlar de Star Wars, o el que molts vam conèixer en el seu moment com la Guerra de les Galàxies. Fa més de 45 anys que ja vam veure aquestes lletres grogues com s'anaven allunyant cap al cel estrellat, però podem dir clarament que avui en dia Star Wars està més viu que mai. Tenim multitud de productes, des de llibres, còmics, jocs, televisió. Aquest any no n'hem tingut, però també tindrem més pel·lícules. I he pensat que estaria molt bé fer una mica de repàs de com ha sigut aquest 2024, que per als fans de Star Wars ha sigut una miqueta tumultuós, ho podríem dir així. I per fer-ho, sabeu que sempre m'agrada convidar a gent que m'agrada molt escoltar la seva opinió i en saben més que jo de molts temes. Per tant, els dono la benvinguda a tots de cop i ara els aniré saludant. Molt benvinguts a tots. Començarem fent un repàs. Roger, d'Art Segador, què tal? Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me i res, un plaer sempre estar aquí per parlar de Star Wars, que m'encanta i a més amb excel·lent companyia avui. Sí, això ho puc donar fe tranquil·lament. Àlvar, com vas? Què tal? Molt bé, doncs encantat també de tornar a ser per aquí. Sempre que s'acaba alguna sèrie de Star Wars o algun producte sempre acabem passant per aquí i està guai fer una mica de memoràndum i posar context i parlar una mica de tot. I està guai perquè amb en Roger tampoc ens hem pogut trobar durant els capítols d'Skeleton Crew i bueno, el director frustrat ho ha fet possible. Així que superbé. Hem fet reunió de dos canals, el Far Wars i la cantina, en Darth Segador, amb la cantina dels Kubakians, que us heu convertit ja en una espècie de referent amb el que fa l'anàlisi de capítols. O sigui, és gairebé una cosa obligatòria veure un capítol de qualsevol sèrie de Star Wars i després fer el repàs dels dos directes perquè t'adones de coses que no... a mi se m'havien passat totalment dalt per dalt mentre mirava el capítol. I, perdó, Helena, molt bona nit, molt benvinguda també, que m'he enrotllat amb els dos. No, cap problema. És fantàstic perquè no cal tenir un canal. Quan et conviden a diferents llocs no cal tenir cap canal per xerrar. Vull dir, és fantàstic. Gràcies per convidar-me, per cert. Faltaria més. Doncs, si voleu fer una miqueta, com us he comentat abans i he comentat quan he fet la presentació, avui no venim a parlar només de Skeleton Crew o no venim a parlar només de The Acolyte, sinó que venim a fer una mica de repàs. Venim a parlar només de Star Wars, això sí. Només de Star Wars, això sí. La resta de coses ja trobarem altres dies per parlar-ne. Però sí, com bé diu en Roger, parlar una miqueta de com ha sigut aquest any, per les coses bones, per les coses dolentes, que també n'hi ha hagut, i també una miqueta com veiem el futur de Star Wars. I farem una mica, amb més o menys profunditat, un repàs de tot. Però per començar, amb trets generals, i seguint la mateixa, si us va bé, el mateix ordre que hem seguit a la presentació, com heu vist aquest 2024 amb el que fa referència a Star Wars? Doncs mira, a mi, pel que fa a continguts, molt bé. Jo m'ho he passat genial amb tots els continguts que hem tingut. Alguns m'han agradat molt. Altres no tant, però tots els he gaudit. No n'hi ha hagut cap que fos una decepció molt grossa. Però, així com pel que fa a contingut, sí que m'ho he passat molt bé. Per primer cop no, però potser el cop que més, perquè ja havia viscut situacions semblants amb les seqüeles, però crec que mai havíem arribat al nivell que s'ha arribat aquest any passat, amb The Acolyte i el fandom, no? I la gent. I la veritat és que no ha estat gaire agradable. Sí, d'això també no vull entrar-hi perquè és una cosa que, evidentment, la podem comentar per sobre, però tampoc ens hi hem de ficar perquè, tal com diuen, no n'hi ha tampoc en raja, però sí que després, si de cas, podem comentar una miqueta el tema aquest que està passant amb el fandom. Però tinc la sort que en els ambients en els quals em moc hi ha molt bona gent i, per tant, sí que hem pogut gaudir perfectament de tot el que hem anat tenint. Sí, perfecte. I a més, un ambient molt sa, perquè ho hem vist amb les cantines també, de que hi ha gent que hi ha producte de Star Wars que no li ha agradat. I jo sempre he respectat el mateix. Si no t'agrada una cosa i tens uns motius argumentats per dir no m'agrada això,
és perfectament lícit, no ens ha d'agradar tot, com bé deies. Una altra cosa ja és la toxicitat que corre a vegades per internet. Doncs un bon any, així podríem definir. Sí, i tant. Àlvar, estàs amb la mateixa idea? Sí, jo també estic en sintonia i és que compartiria paraula per paraula el que ha dit en Dark Segador, perquè The Acolyte jo l'he gaudit moltíssim i Skeleton Crew no sé exactament el motiu o sigui, no sé, després suposo que en parlarem més abastament, però és que és una sèrie que se m'ha posat al top 3 o top 4, o sigui, poder top 4, però perquè està allà i després hauríem d'entrar a debatre moltes coses de transcendència en l'univers i tot plegat, però com a producte individual m'ha fascinat, he estat totalment dintre i feia anys que no gaudia de la manera en què ho feia amb The Skeleton Crew, a nivell o sigui, gaudir en el sentit que és una sèrie que podria, si hagués sigut una pel·li, seria una pel·li que em posaria cada any per Nadal. Molt bé. I Helena, comparteixes opinió també? Quasi puc afegir poc, vull dir, perquè realment, una mica amb el que deia Roger, jo crec que tenim la sort de que ens movem, jo crec que tots quatre igual, en uns ambients que no són tòxics, que no vol dir que tots ens agradi, no. Simplement que el que no ens agrada no traiem l'escopeta i volem matar el director, per exemple. I a part d'això, a títol personal, jo he disfrutat molt. He disfrutat molt com a persona adulta que ja quan vaig néixer ja estava allí a Star Wars, o sigui, soc una mica velleta, i he disfrutat, per exemple, en productes com els Goonies espacials, que li diuen així, perquè jo l'he disfrutat com a adulta i l'he disfrutat com a nena. Perquè és que, a veure, Star Wars ho deia Lucas, és un producte per nens. I amb la meva filla, que és una nena que té 13 anys, ho estem disfrutant un munt, perquè jo ja l'havia vist i ara l'estic veient amb ella. I és... Bueno, i jo de col·le, vull dir, jo vaig quedar encantada i enamoradíssima. No sé d'on surt el que surt, però bueno. I tota la resta de productes, que n'hi ha d'altres de més fa temps, que estan molt xulos. Vull dir, t'agradaran més, t'agradaran menys, però és Star Wars. Vull dir, l'essència és tenir ganes de disfrutar i si no t'agrada en excés, doncs no m'ha agradat i ja està. Bé, de fet, és que comparteixo tot el que dieu. Jo sí, per exemple, jo sóc els que de The Acolyte no em va acabar de funcionar. No... Tenia coses bones, tenia coses que em pintaven molt i molt bé, però la resolució, l'atropellament amb algunes coses, no em va funcionar com a sèrie. Però sí que estic d'acord en que és univers Star Wars i sempre ho he dit, tot el que sigui ampliar l'univers Star Wars, explicar noves històries, em sembla magnífic i crec que ho hem de gaudir moltíssim. I amb Skeleton Crew, per exemple, trenco un dels estigmes que per mi ha tingut Star Wars en molt de temps, que si voleu hi entrem, si no ho deixem passar, és una opinió meva, que és el fet de la necessitat que tenien molts productes de Star Wars, o que han tingut molts de productes de Star Wars, estar lligats al tronc principal de la saga. I per bé o per mal, això li ha passat factura a Star Wars, perquè tots volem saber més coses d'en Han, més coses de la Leia, més coses de Darth Plagueis, del tio que va canviar l'oli per primera vegada al Falcó Mil·lenari. Tot això en volem saber més coses. Però a vegades això obliga a les sèries a fer alguns girs o a forçar algunes situacions i, en canvi, m'he trobat que amb Skeleton Crew això ha desaparegut totalment. I han tingut com llibertat de crear una història nova que, com deia l'Helena, reconeixes que és Star Wars només mirant-ho, però no t'obliga a buscar allò d'entrar al personatge o entrar a la història, sinó que simplement està ficat allà dintre. Per tant, jo és un any que tot hi ha hagut coses que no m'han agradat, com és The Acolyte, crec que ha sigut un gran any per a Star Wars. I el que estàvem comentant una miqueta dels haters, de tot aquest moviment que hi ha tòxic per les xarxes, és que Star Wars és aventures juvenils, no diria infantils, però sí juvenils. Vull dir, és que
quan passava tot el tema de les crítiques a internet, estava pensant, què hagués passat si hi hagués hagut Twitter quan van fer la caravana a Endor o la batalla dels Ewoks? Sí, clar, és que... Sí, però allò és Star Wars, vull dir, allò era Star Wars, vull dir, i a mi no m'agraden, que consti que jo soc totalment, ho sabeu, al contrari, els Ewoks els detesto totalment, però has d'entendre que forma part d'aquest univers. En un univers com aquest hi ha d'haver-hi coses més serioses, més adultes, però també coses una miqueta més infantils. I el que ja no m'entra al cap és el fet de pensar que en una galàxia de milers de milions de planetes tots siguin blancs, heterosexuals, i no ho sé, o sigui, la gent que pensa això realment és que no diré que no s'estima Star Wars, perquè la seva retorçada manera potser sí, però no saben ben bé què representa Star Wars. No sé si tot el tema del haterisme voleu comentar alguna cosa o anem ja per feina i anem comentant els productes que han anat sortint al llarg de l'any de Star Wars. Millor, perquè si no, d'aquí no sortim, la veritat. Doncs no, cap problema. Deixem estar això i aquí venim amb bon rotllo. Si us sembla, començarem amb la part que és una miqueta menys mainstream de Star Wars i després ja entrarem una miqueta més. I aquí crec que l'Àlvar pot agafar una miqueta més la paraula, perquè ja portem uns anys, no he mirat quants, però 2 o 3 diria que és que va sortir els primers de l'Alta República de llibres. Sí. I s'han anat instaurant, vull dir, estem veient noves històries, han sortit varis llibres aquest any. Àlvar, tu que els has llegit una miqueta, anat seguint, què és aquest moment de l'Alta República i com està amb llibre? És a dir, tot aquest moviment editorial que s'ha fet amb l'Alta República, per dir-ho així, obre un nou ventall a una època nova de Star Wars i és una cosa que trobo que s'ha fet molt bé perquè tu no estàs obligat a seguir-ho tot. És a dir, és una mica triar la teva pròpia aventura, en el sentit de que ells agafen una època concreta, que és uns 200, 300 anys abans de l'amenaça fantasma, i el que fan és que fan diferents llançaments, tant de novel·la adulta, com de novel·la juvenil, com de còmic. Llavors, tu tries una mica. Per exemple, jo el que he fet és seguir la novel·la adulta, que és el que m'ha atrapat més i el que m'agrada també. És això, o sigui, els que som lectors doncs tens 50.000 fronts oberts constantment, llavors tries una mica i fas una mica de selecció perquè tens tantes coses per llegir que dius, no m'ho llegiré tot. Llavors, jo vaig triar això, però després sí que arran de veure els personatges que hi surten, que són elencs força corals, els que participen els Jedis que participen en el llibre, els personatges que surten, que després hi ha certes novel·les juvenils o certes novel·les més independents i els còmics, que el que fan és donen algun punt de vista diferent i allunyat dels events que han anat passant a les novel·les adultes, donen diferents perspectives i desenvolupen personatges que ja han sortit. Llavors, clar, és això, està molt bé perquè si tu només vols seguir la trama principal, ho pots fer-ho, són 3 novel·les per llançament, per dir-ho així. Ara crec que anem per la segona onada. Llavors és això, o sigui, són les 3 novel·les i després tu tries com les complementes. Jo encara no he arribat a llegir la segona onada perquè fins que no estan estrenades aquí en castellà doncs no les llegeixo i el que m'ha arribat de moment doncs no està gaire ben afinat i m'estic esperant a que surti bé i poder-m'ho comprar i també tenir el temps perquè ara hi ha les Dònics, hi ha... tinc bastants fronts oberts i bàsicament per a aquella gent que no hagi entrat en el món i tingui un xic de curiositat, sapigueu que és una època daurada dels Jedi, on hi ha molt de Jedi, hi ha molta espasa de llum, hi ha molta filosofia Jedi, hi ha molt d'ús de la força a nivells brutals, vull dir, aquí, clar, els Jedi tenen un domini de la força molt més gran del que hem vist fins ara perquè
ja l'amenaça fantasma estan en època de capa caiguda, diguéssim, els Jedi. Estan en la seva última fase i han perdut molta vistonada respecte a com estaven a l'Alta República. I, a més, tens el que també molts de fans demanaven, que era un malvat o uns dolents que no fossin Sith. I en aquest cas tens els Nihil, que són una espècie de pirates galàctics com els que hem pogut veure a Skeleton Crew, però són diferents, És a dir, no us imagineu el tipus de pirata que hem vist a Skeleton Crew com els Nihil. Els Nihil, bàsicament, són pirates i el que es dediquen és a buscar rutes espacials per atacar i causar el caos, per dir-ho d'alguna manera. Ells s'escuden molt en viure entre rutes, és a dir, quan parlo de rutes espacials, vosaltres sabeu que quan a Star Wars saltes a l'hiperespai, saltes d'un punt A a un punt B, però en realitat tu estàs seguint una ruta, no? Que només segueixes tu. Llavors, ells el que fan és delimitar aquestes rutes, conèixer-les molt bé i viure a través d'aquestes rutes. És complicat, vull dir, sé que ara ho estic explicant aquí de primera volada, però és un món, està molt xulo i desenvolupa molt bé tot això que són els viatges a l'hiperespai i els salts hiperespacials i està guai. I llegiu-los perquè està xulo. No doc més la xapa. Roger, Helena, no sé si vosaltres n'heu llegit algun o us heu llegit aquests. Sí, només em vaig llegir el primer jo, així que no puc aportar gaire. No, bueno, em pots aportar més que jo, que no n'he llegit cap, tampoc. No, jo no he llegit, crec que en tota la meva vida jo m'he basat més en pel·lícules, sèries, llibres i còmics, n'he llegit molt pocs, però d'escoltar a les cantines o escoltar-vos, aprenc moltíssim. I pel que estava comentant l'Àlvar, crec que hi ha una cosa bona que s'està fent, no sé si és exclusiu del 24 o ja de fa anys, s'està creant una miqueta, s'està donant importància a alguna cosa més que la saga Skywalker. Hi ha més planetes, hi ha més Jedi, hi ha més èpoques, hi ha anys que no existien o antepassados com a molt, i això crec que està molt bé per potser nous fans, gent que s'acopli ara a tot el món Star Wars, li obren un univers molt gran que no tenien els primers fans de Star Wars. Perquè els primers fans de Star Wars només era la saga Skywalker. Llavors, amb els còmics, amb els llibres, amb les noves sèries, s'està obrint un món que és ara. No estava abans, vull dir, és ara que hi ha més. Llavors, ara potser la gent començarà una mica, el que deies tu, Pau, d'entendre que en tot un univers hi ha més famílies, hi ha més alienígenes, hi ha més formes de vida diferents, no? I això m'agrada que ho estiguin fent. Em costa llegir per coses del meu cap, però, mira, m'has fet una mica de gossa, de llegir. Hauré de mirar. Jo haig de reconèixer que no n'he llegit... Ai, perdona, Roger, digues. No, res, anava a afegir només que l'Alta República és un gran encert, realment, perquè estan molt bé totes les novel·les i còmics també que van entre l'episodi 5 i el 6 i poden fer una bona història també, però està molt bé, jo crec, un projecte totalment apartat, la manera com es va formar, que van seleccionar uns quants escriptors, van estar molt de temps com preparant, coent aquest projecte i clar, al no estar limitat per altres productes que ja estan fets, doncs tens molta més llibertat per crear històries de zero i doncs realment creant coses que no havies vist mai i fer-les d'una manera com totalment nova, no? Jo anava a dir que no n'he llegit cap d'aquests i buscant informació m'ha cridat molt l'atenció com que havia sortit aquest 2024, que és aquest que veieu aquí al baix d'en Han i la Leia, que és la princesa i el sinvergüenza, que això, no sé si Helena, tu els devies haver vist a la nostra època, en Roger i l'Àlvar, no sé què era el que ara es consideren llegendes, que durant molts anys va ser el nostre cànon de Star Wars, que era la continuació. I m'ha cridat molt l'atenció perquè no he aconseguit trobar-lo, però aquest llibre me recorda molt a un que ja s'havia publicat abans i que ara hauria de ser Leyendes, i aquest està publicat com a història normal. De fet, jo hi ha els Hijos del Jedi, jo en tinc uns quants d'aquests i els he anat llegint, i seguien amb la relació d'en Han i la Leia, i m'ha cridat l'atenció. Aquest potser el compraré una mica com a nostàlgia passada, a veure
que m'han canviat de lo que era el meu cànon, que ara ja no ho és, i ho vull llegir, però m'ha semblat interessant. És traumàtic, És traumàtic. Quan tota la teva vida has cregut que hi ha uns fills X, d'esto, i de cop i volta t'ho canvien i ho acceptes perquè som així de bons, però és una mica traumàtic, Que jo buscava 3 fills i de cop només n'hi ha un. És un lío, és un lío. Jo haig de dir que el meu cànon de Star Wars es divideix en 2. Hi ha un cànon que és el cinematogràfic i un cànon que és el que jo vaig seguir quan era petit, que és el que hi havia a les novel·les. I visc amb aquesta dualitat de dir, bueno, els dos són vàlids, per tant, els accepto tots dos sense problemes. Multiverso Star Wars. Sí, és un multiversal Star Wars directament. I una altra novetat que hem tingut, bé, això no era novetat, però quasi aquest any, ha sigut un joc de cartes. El Màgic el coneix tothom, aquest any va sortir l'Orcana també, i no diré de cop i volta perquè ja anàvem veient coses, però Star Wars va parir aquest deck builder, no sé com dir, aquest joc de cartes col·leccionables, que me'n recordo quan va sortir, o sigui, a la botiga on te vaig normalment, estava esgotadíssim. O sigui, van volar com una mala cosa. Jo vaig ser dels que van anar el primer dia a comprar-lo també. El vaig comprar, el vaig mirar i el vaig deixar perquè no tinc temps a jugar. Però bé, és una bona iniciativa per atraure un tipus de públic potser diferent a Star Wars. No sé si l'heu provat, l'heu jugat, en sabeu alguna cosa més d'aquest Star Wars Unlimited? Zero. Jo només sé que el nostre bon amic Jordi Nowen està enganxadíssim i li encanta. És que enganxa molt perquè, a més, és un joc relativament senzill de jugar, o sigui, les normes s'aprenen molt i molt ràpid. Els que poden estar acostumats a jugar a jocs de cartes, com deia, Màgic o aquest estil, entenen bàsicament ràpidament les regles i, a més, una cosa molt bona és que és un tu contra tu directament. Per tant, tu jugues amb un altre oponent, un és al costat fosc, l'altre és al costat de la llum i us enfronteu amb les normes que porten. Allà on vaig jo a comprar còmics i tota aquesta mandanga que organitzen tornejos, em sembla que és cada cap de setmana, organitzen partides, per tant hi ha molt de moviment, ja hi comença a haver-hi la típica especulació amb les cartes també, però això és habitual. I també està patint un dels mals que pateix a Màgic, que és que van traient noves edicions. Ara vam començar amb l'edició normal amb en Luke i en Darth Vader, una a cada costat. Ara ja tenim la part de Masoka també. Anem tinguent bastanta feina, però són molt maques, són un perill perquè són molt maques de col·leccionar. Si teniu opció i teniu algun lloc on te facin a vegades demostracions així, us recomano que li dongueu un cop d'ull perquè realment són xules de veure i de jugar. Però bueno. A mi em recorda, ara em perdonareu, em recorda una edició de les galetes Oreo que van fer de Star Wars, que estava les vermelles i les blaves completament, perquè he vist i dic, ostres. I després hi ha una cosa curiosa que has dit, que és un joc senzill. Ara em corregiu, però em fa l'efecte que quan treuen jocs de Star Wars sempre són senzills. El rol de Star Wars va començar super simple, la fitxa és super senzilla, daus de 6, super senzill. Després es complica. Però hi ha altres productes, gent que conec que juga a coses de Star Wars, sempre diuen que al principi són senzills. No sé si ho fan expressament perquè t'enganxis i tal, però m'ha recordat això. Clar, aquest té com els jocs tots aquest tipus de jocs de cartes que les normes són relativament senzilles, després ja és quan jugues l'estratègia que es va complicant moltíssim la cosa. Què més hem tingut aquest any? Va, això ja he suposat que ens ho passaríem una miqueta ràpid, però hem tingut altres tipus de joc. Jocs per consola i jocs per ordinador. Hem tingut l'Outlaws, que se n'esperava molt. Quina profunda decepció. És que anava a dir. I el Jedi Survivor, que és la segona entrega del Fallen Jedi, que jo haig de dir que no he aconseguit acabar-me mai el Fallen Jedi perquè hi ha un moment en què em satura i no hi entro.
Bueno, Álvaro, ja, per al·lusions gairebé. Què t'ha passat amb l'Outlaw? Perquè feia molt bona pinta i visualment sembla que està molt bé. Que no és el joc que ens van vendre, en absolut. És a dir, ens van vendre que seria un joc de món obert i no és un joc de món obert. És a dir, el Jedi Survivor té més món obert que Outlaws. És a dir, Jedi Survivor ja neix dient soc un joc de plataformes que combina la plataformeig, diguéssim, amb món obert. I és així, no enganya ningú i de fet crec que s'ha superat per moltíssim el Jedi Survivor respecte al Fallen Order. Vull dir, el Jedi Survivor per mi és una meravella, és el millor joc que he jugat de Star Wars en molt de temps i té una història magnífica, és això, et dona espai de llibertat, de creativitat, de construcció, de millorar coses. L'Outlaws és això, o sigui, tu vas a un planeta i tens una zona delimitada, però no et pensis que en aquesta zona delimitada tu pots anar per absolutament tot arreu. És a dir, estem acostumats, els que hem jugat molt a joc obert, que si és joc obert, la majoria de textures, la majoria de coses són salvables d'alguna manera o altra. D'acord? Aquí, per exemple, si vas a Kijimi, en el cas d'Outlaws, són passadissos. Tu no pots anar lliurement per allà. Si, per exemple, estàs a Tatooine, d'acord? Tu, en el desert, sí que et pots moure lliurement amb la moto. És desert, és camp obert. A la que tu arribes al poble o arribes a un lloc o arribes a un assentament, passa a ser plataformeig en el sentit de que són passadissos guiats. Llavors, en aquest sentit, dona 0. Llavors, la personalització del personatge cotreja bastant i, a més, és a la Ubisoft amb packs i amb merdes derivades. La història, per mi, és dolentíssima en el sentit de que és... Des del principi volen planejar un atracament i van reclutant persones, però aquestes persones no tenen cap incidència en la trama del joc fins a l'últim episodi que tu els sents com a veu en off i interactuen poquíssim amb tu. Vull dir, estic fent spoilers, però... Vull dir que de lo que podia ser, que era un joc de món obert de Star Wars, ben parit, que et donés llibertat, que poguessis explorar coses... Hosti, que te'n vas a explorar la casa d'en Luke a Tatooine i dius, ostres, almenys m'hi trobaré alguna referència, que soni alguna música, que em donin algun trofeu, algun tresor, no passa res. Hi ha un diàleg de dues persones que diuen, hòstia, aquí els devia passar alguna xungo, ja està. I dius, saps que és el primer que vas a fer com a fan, anar-te'n a Tatooine a buscar la casa de Luke. I, no sé, o sigui, crec que és un despropòsit i és de les pitjors coses que ha fet Ubisoft en molt de temps, perquè... És dir molt, això, Perquè, hosti, Ubisoft sí que fa el seu Bugisoft i que al principi quan treus jocs doncs molts tenen els seus bugs i tota la pesca, però, hòstia, a nivell de món obert són bastant referents, és a dir, saben bastant el que toquen. I quan ho han solucionat, hòstia, foten jocs ben parits. I en aquí és que, hòstia, no interactues amb res, quasi. I això no... O sigui, el Outlaws vaig acabar el mode història i el vaig deixar allà. No vaig ni completar... No. Em va decepcionar profundament. Roger, n'has provat algun dels dos o...? No, cap. És que jo no sóc gens de videojocs. Vale. Però, si una cosa que, per exemple, teníem el Force Unleashed, que era un videojoc que va sortir per la generació anterior de consoles, i jo crec que no va fer-ho, però aquí el protagonista del Jedi Survivor i del Fallen Order, que és aquest en Cal Kestis, s'ha tornat canon amb Star Wars, no? Sí, correcte. Sí, ho és, no? Sí. De fet, canon ho són tots, realment. Tots aquests nous videojocs, la història és canon, i per tant tots els personatges són canon. Sí que amb el Cal Kestis hi ha molts rumors que sonen de fa temps, però recentment també ha tornat a ressorgir, que volen que aparegui l'actor en alguna sèrie o en algun nou producte de Star Wars. És que les coses que passen a Jedi Fallen Order i Jedi Survivor, és a dir, estan molt ben documentades a nivell de Star Wars en el sentit de que et donen moltes coses que després han sortit de manera directa o indirecta a sèries i pel·lícules. És a dir,
el camí de la senda, hòstia, està aquí, a la senda oculta. Els Jedis amb espases roges està aquí, també. L'Alta República també l'introdueixen, i l'introdueixen molt bé. Veus vestigis de l'Alta República, flashbacks de l'Alta República, mencions als esdeveniments de l'Alta República. És a dir, veus que hi ha un treball molt bèstia per fer aquest joc i per mi és exquisit. No. Jo ja dic, és que jo vaig tenir problemes amb el primer, amb el Fallen Order, que no aconseguia avançar. Em quedava encallat, no m'atrapava. Jo també, Pau, però la millora que fa del Fallen Order al Survivor és infinita. Ja, però és que no jugaré al Fallen Order, el Survivor sense haver acabat el... Et mires un gameplay ràpid i tires milles. Sí. De veritat, o sigui, és que val la pena fer això per jugar al Survivor perquè és un pedazo de joc. No, tindrem en compte. Falta, com sempre amb tot, trobar temps per fer-ho. Però bé, ara que hem tocat una miqueta la part menys mainstream, anem una miqueta a el que sí que la gran majoria, jo no, però podem comentar. Comencem una primera sèrie que jo no he vist, però que me n'he sentit a parlar molt bones coses, que és The Bad Batch. The Bad Batch ha acabat aquest any i ha sigut la temporada final, 3 temporades, i ha rebut molt bones crítiques. Vosaltres que l'heu vist... És que és molt bona. Roger. Jo estic I va millorant, I va millorant. Sí. És una sèrie que jo vaig començar a veure, la vaig deixar i la vaig seguir veient perquè les cantines la recomanaven, perquè jo no és un estil que em motivi i al final vaig veure-la i està molt bé. I jo sóc una mica especialista, vull dir, està molt xula, molt xula. És que és una sèrie que no crida l'atenció, perquè dius, The Bad Batch, a mi que m'importa aquest grup de soldats, però és que després la mires i dius, uah, increïble. Sí que és veritat que té alguns episodis, sobretot les primeres temporades, perquè com ha dit bé l'Helena, millora. És que la tercera és boníssima. Sí. Però sí que és veritat que les primeres doncs, tenen alguns capítols així una mica de farciment, podríem dir, però t'introdueixen algunes coses molt interessants i que no s'havien tocat mai al cànon de Star Wars i són de molta importància, crec jo, com és, per exemple, el destí dels clons, que els va passar als clons i per què després, quan veiem la trilogia original, ja no... Què se n'ha fet dels clons, que n'hi havia tants a l'època de les guerres clon i de les preqüeles. Doncs ho veiem en aquesta sèrie. No sé. I és el primer cop que algú es preocupa pels clons. O sigui, que se li donen importància a que seran clons, però són individuals. I és un concepte, dius, els clons són 3.000 iguals i no d'esto. Se'ls dona aquesta entitat pròpia a cada un d'ells, no només als protagonistes de la sèrie, sinó a tots, no? I hi ha algú que es preocupa, que vol saber que per què no... Bueno, no, tampoc vull spoilejar massa, però és una de les coses que a mi em va cridar l'atenció, no? Que hi havia una part molt actual, perquè no són números, no? Són persones i tots i tal. No sé, a mi em va agradar i contra més avançava la sèrie i les temporades, més em va agradar. I, a més, tècnicament, això suposo que vosaltres sabreu més, es nota que hi havia millores, que hi havia... No sabria com dir-ho, però que es notava que s'estava fent, que s'estava invertint més, que s'estava fent amb més carinyo, diguem-ne així. I està molt bé, al final al final m'ha agradat més i has de tornar-la a veure al principi per empapar-te bé. Sí, i és una sèrie que també, igual que l'Helena, he vist gràcies a en Roger, perquè era una sèrie que, com diu en Roger, no crida gaire l'atenció al principi i era com, bueno, aquesta la sacrifico. I en Roger un dia em va dir, tu, vens a la cantina a parlar? I dic, vale, ok, em miro la sèrie i vinc. I jo vaig fer i, hosti, la veritat és que acaba enganxant. Sí que és això que tota sèrie d'animació té els seus capítols palla, evidentment, però, hosti, és una sèrie que a temporada que passa el salt qualitatiu és major. I l'última, hòstia, té una qualitat d'animació que és molt guai, I a nivell de trama és el que deia l'Helena també, que el fet d'abordar els clons
de veure com fa aquesta transició de tenir un exèrcit de clons a un exèrcit de persones. No vull dir que els clons no siguin persones, no vull fer discriminació als clons, però vull dir que de la pel·li de la venjança del Sith fins a la Nova Esperança doncs hi ha una transició a nivell que els Stormtroopers són clons i després a l'amenaça fantasma, doncs a la Nova Esperança doncs ja són persones individuals no clonades. No? Llavors, com es fa aquesta transició? Què implica? Què suposa? Quins maldecaps porta? I a part d'això, comença... O sigui, serveix també com a fil per connectar això que Filoni ens vol explicar en algun moment o altre, que és el com Palpatine acaba clonant-se ell mateix i tot el projecte Nigromant. Tenim el naixement de tot aquest projecte el tenim una mica aquí i està molt guai, està bé. Al final te'l deixa una mica obert i no saps ben bé cap on t'anirà, però està bé. Però la sèrie està acabada, no? O sigui, està acabada, sí. Sí, 100%. Hi ha una pila que passa després que deixa coses obertes per futurs projectes, entenc. Val. Però és intel·ligent per part d'ells, ho han acabat, però qui sap si algun dia, en comptes de Bad Batch, serà una altra cosa, però serà a continuació. Però la sèrie sí que es tanca, les trames de la sèrie. És una sèrie imprescindible. Si has vist de Clone Wars i t'agrada Clone Wars, és la continuació. S'ha de veure. Jo Clone Wars no l'he... Jo t'anava a preguntar si... Sabeu que vaig anar molt tard amb Rebels. Un cop vaig anar tard, vaig flipar molt amb Rebels, perquè no me n'esperava res. Aquesta... M'ha passat una miqueta el que heu comentat tots, que d'entrada en cap moment em va cridar l'atenció, però al mateix temps tenia aquest coquet a darrere de dir Rebels tampoc et va cridar l'atenció i mira el que te vas perdre. I més quan no vaig veure cap cantina ni res, perquè quan la vegi vull anar-hi sense menjar-me spoilers i per tant ho tinc tot pendent. Però sí que és cert que per xarxes hi havia molt d'emoció, sobretot a la temporada final i al final de la sèrie, que fan que la tingui sempre a la llista de pendents. Vull dir, algun dia l'acabaré veient, però està molt bé que també amb animació Star Wars faci productes que siguin atraents per tota classe de públic, perquè també hem tingut les aventures de los jóvenes Jedi, que són cap a un públic més petit, i aquesta, que per el que he pogut llegir, és més tirant cap a un públic una miqueta més adult, no? Que no juvenil, diguéssim. Sí, és que té moments bastant foscs. En molts aspectes és molt més fosca que... No tots els d'Skeleton Crew que hem tingut, és que cada Mandalorian, m'atreviria a dir, o que Ahsoka. Que tenen un to més juvenil, més Star Wars. I l'estil d'animació, que és molt de l'última temporada de Clone Wars i l'última ja és superar això que... O sigui, a nivell d'animació estem parlant, Una cosa que està molt bé, crec, de Bad Batch és que això que dèiem fosca no vol dir forçosament o que hi hagi poca llum o que mori gent, no, perquè hi ha temes que són molt de l'esclavitud, la identitat, tot això un criu veu i no està preparat per segons quins raonaments, però pot veure la sèrie. I, en canvi, hi ha també temes, allò que comentàvem, no? La identitat, tot això, que més o menys adults ho entenem d'una forma i que si un xaval o una xavaleta més jove ho veu, no arriba a això, però també ho pot veure i entén el que està passant. Mira, volen que... No sé si m'explico, així com, per exemple, els joves Jedi és evident que no hi ha aquestes complexitats i és més simple, és història recta, ja està. Però Bad Batch té aquesta doble lectura, si vols veure-ho així o també pots passar de tot i veure-ho pla, com ho veuria un nen, un jove, que no té més. I això és una cosa que s'està fent molt últimament. Sèries que tenen doble lectura, que tu les pots veure des d'una perspectiva més senzilla, més innocent, o veure més com a suposat adult que estàs experimentat i aquestes coses i temes més profuns. No només que mori gent o no mori gent, sinó que hi ha coses molt
No em surt la paraula, però ja m'enteneu, no per on vaig. Sí, no. Gràcies. Jo estic totalment d'acord, perquè malgrat totes aquestes coses més fosques que comentava, el personatge protagonista és una nena petita i, per tant, una nena petita o un nen petit s'hi pot sentir molt identificat i gaudir perfectament d'aquesta sèrie. Exacte. L'haurem de veure en algun moment. Encara no he vist Clone Wars, he tardat molts anys a veure Rebels, a poc aniré arribant a tot això. I anem pel primer Sant Cristo Gros del 2024, una sèrie que se n'esperava moltíssim, se'n va comentar moltíssim i el resultat va ser una miqueta desigual. Hem tingut una miqueta de tot, que és aquesta The Acolyte, que, bé, per mi personalment, ja us ho he comentat, va ser una miqueta una decepció, sobretot perquè hi ha un punt en què, per mi, volia fer un pas una miqueta més cap allà amb certes clars obscurs de lo que seria l'ordre Jedi, que m'hagués agradat molt més que exploressin, que potenciessin i que mostressin, i aquí es queda una miqueta a mitja, sense atrevir-se del tot anar-hi. És una sèrie que té moments molt bons, d'altres que has de fer un salt, per mi, vull dir, un salt de fe per seguir el ritme i creure't el que estan explicant. Vull dir, a mi les explicacions de tot el que passa en aquell temple, l'incendi, tot això, no em van acabar de convèncer. Té actuacions molt bones. La Daphne Kent, que aquí fa de jove Jedi, està extraordinària en el seu paper. En Kimir, que seria el dolent, és espectacular. Va portar molta polèmica, no entrarem en això, però com a sèrie en si, fem una mica 4 cèntims de què us va semblar a vosaltres The Acolyte. Us va deixar amb un bon regust, un mal regust, esperava una miqueta més? No sé, Roger, una miqueta, què et va semblar The Acolyte en línies generals? A mi em va agradar, però tot i així no és de les que més m'ha agradat. De fet, vaig fer un rànquing abans de saber que no farien segona temporada d'això i la vaig posar de les últimes. I no és que no m'agradés, però que les altres em van agradar més. Llavors, la vaig gaudir, però sí que és veritat que vaig trobar algunes mancances, com per exemple, a vegades el ritme se'n feia una mica lent en algunes parts, però alhora també estava interessat, és a dir, m'atreia prou com per voler saber què passava, els misteris i els personatges. No sé, ho recordo com una bona experiència comentar-la i tot el que ens presentava, doncs la veritat és que sí que tenia coses interessants, per no parlar de coses que són brutals, com per exemple els duels. Jo crec que tenim en aquesta sèrie els millors duels que hem vist mai a Star Wars, que són espectaculars. I això, li ha faltat alguna cosa. Estic segur que si hagués continuat haguéssim vist més, perquè és una sèrie d'aquestes que comença lenta i pot arribar a ser molt grossa i no el sabrem mai, no? Segurament, com tot el que podria haver estat. Però bé, gaudible, al final. Helena, què tal t'ha semblat tu, The Acolyte? A mi amb Acolyte em passa una cosa, que em passa molt a la vida, que això és una cosa meva. En el moment que ho critiquen sense sentit, per criticar una cosa és una mica el que comentava abans. Vull dir, per exemple, tu has dit no em va fer el pes per això. Perfecte, vull dir, és normal, doncs has dit els teus arguments. En el moment que aquesta sèrie, abans de començar, ja tenia, i perdoneu que introdueixi de nou el tema, una sèrie de crítiques brutals, va despertar en mi l'efecte contrari de l'he de protegir. Llavors, a mi em va agradar. No sé fins a quin punt em va agradar fins aquí i tota la resta és jo ho vull protegir, això perquè no trobo just el que va passar o realment és que em va agradar moltíssim. A mi em va agradar molt, ja us dic, no m'he analitzat prou, encara no he anat a la psiquiatra per saber-ho, però em va agradar molt. I una mica en relació amb el que acaba de dir el Roger, no ho havia pensat per així, és una sèrie que ens deixa moltes possibilitats obertes. No històries, sinó moltes possibilitats. Qui és en Kimir? D'on surt aquest home? D'on ha sortit? Per què coneix tant la força? Per allí. Qui són les bessones? Qui són aquestes bruixes? És a dir, és una sèrie que, d'acord, només han fet una temporada, però el que podria arribar a sortir
d'aquesta sèrie és molt ric. Hi ha moltíssimes coses. Vull dir, molts personatges o nous o que no eren tan coneguts que donarien peu a moltíssim producte. En llibre, en còmic, en sèries, en pel·lícules, no ho sé, però a mi em va obrir també molta possibilitat de... Vull saber més de moltes coses, de molts personatges, de moltes històries. No sé si m'enteneu per on vaig, que és una llàstima que es tanqui, però vull pensar que potser tanquen aquesta temporada, aquesta sèrie en concret, i que es poden obrir moltes possibilitats. Vull dir, sèries, o és igual, personatges alienígenes que no havien vist mai o que quasi no es coneixien. A mi les bruixes me tenen fascinada. Perdoneu, li dic bruixes, no em recordo els noms i tal. Aquesta comunitat de bruixes, com creen aquestes noies? Vull dir, tot això, per mi, que no sóc especialment llegida, em dona molta curiositat. Llavors, ja us dic, jo la defenso molt, aquesta sèrie, perquè no trobo just el que li va passar i a part perquè és que realment és un món de possibilitats, aquesta sèrie, per després, per tots els seguidors de l'univers de Star Wars. Albert. Molt bé, va, vaig a... A veure, a mi és que tinc moltes coses a dir d'aquesta sèrie en el sentit de que és una sèrie que em va agradar moltíssim perquè, com ja sabeu, jo sóc molt fan dels Jedis i Star Wars a mi m'agrada principalment perquè m'agraden els Jedis, m'agraden les espases de llum, les lluites amb espases de llum i hòstia, clar, si us hi fixeu, des de l'època de les preqüeles més enllà, és difícil fer una pel·lícula de Star Wars on tinguin gran presència els Jedis, bàsicament perquè s'extingeixen. Llavors, són una cosa que és residual. Llavors, els Jedis que hem vist més enllà de les preqüeles són... n'apareix un, dos... És difícil veure una pantalla més. Llavors, tenia moltes ganes de veure una sèrie coral de Jedis i això ho té. Té unes coreografies que són bestials. Té, per mi, un tracte exquisit a tot el que és la filosofia o els conceptes de Star Wars. És a dir, per mi no trontollo absolutament res del cànon amb les coses que s'han ensenyat aquí. Trobo que ha sigut molt curosa, fins i tot massa en alguns punts, de respectar coses del cànon i d'anar a buscar coses fins i tot a llegendes, com el material del cas d'en Quimir. Hem vist per primera vegada en pantalla el sangrat d'un cristall. Brutal. Però per mi, tot i elevar tot això i semblar-me que l'argument està molt ben parit i trobar que és una història molt xula, trobo que ha pecat molt a nivell de producció i és un dels punts que més em xirria a nivell de que ha costat molts calés i després la poses al costat de Skeleton Crew, per exemple, sense anar més lluny, i després també te'n pots anar a Andor, a Ahsoka. Aquests productes que dic, Andor, Ahsoka, Skeleton Crew, són... Hosti, tenen plànols que et podries fer fondos de pantalles amb ells. Estàs a Star Wars i hosti, l'espai, com està enganxat, està molt ben fet i amb un pressupost que és molt menor al que tenia The Acolyte. I The Acolyte moltes vegades presenta llocs molt foscos, llocs que fins i tot poden semblar de cartró pedra. Hi ha un moment que, en la que tenen la batalla amb en Quimir, que parteixen l'arbre d'un costat i se'n va per l'altre, que són detallets d'aquests que veus que falta polir. I sobretot el que em va fallar és tenir la sensació de que estàvem a l'Alta República. És a dir, jo venia de llegir els llibres de l'Alta República, fins i tot veure en el Jedi Survivor veus tots els vestigis també de l'Alta República, veus l'estètica, veus l'arquitectura, i tot això no vaig veure plasmat a la sèrie de The Acolyte. És a dir, si m'haguessin dit que la sèrie de The Acolyte passa 3 anys abans de l'amenaça fantasma, no m'hagués xirriat més enllà de que, perquè sé que no fan servir, o sigui, els cazes que fan servir són vectors que ja no els veiem a l'amenaça fantasma, que coses d'aquestes que jo conec perquè conec el cànon dels dos llocs, però que a nivell estètic
no et dona aquesta sensació de grandesa, perquè al final el que és l'Alta República és grandesa, és tot magnificent, és tot coses que et recorden a l'or, és una estètica molt daurada, molt blanca, daurada. Aquests colors els vaig trobar molt a faltar. Era tot molt fosc. Clar, però també és l'època de l'Alta República, però l'època ja final de l'Alta República. Sí, no però és la tot i mateixa això... època que les novel·les. Sí, però tot i així, a nivell arquitectònic, els temples i els això, no et dona. És a dir, per exemple, amb Cal Kestis, quan veus els vestigis, els temples de l'Alta República, són encara així i no ho veus aquí, saps? I és això de vectors en veiem dos en un moment molt determinat. Coses d'aquestes que tenies ganes de veure com a fan de l'Alta República, les vaig trobar molt a faltar. I clar, crec que potser com a porta d'entrada, que és el que volia ser això, a l'Alta República, perquè clar, l'Alta República havia entrat perquè ens havíem llegit les novel·les, però que ja són fans de Star Wars, però en el públic mainstream aquesta segurament era la seva porta d'entrada a l'Alta República. I com a porta d'entrada jo crec que falla. Entenc el concepte perquè volien empalmar també coses que donguessin reminiscència a les preqüeles perquè l'espectador connecti. Però poder arriscar-se a fer un Skeleton Crew els hagués sortit millor. És a dir, un Skeleton Crew en el sentit de que agafis una història totalment independent on mostris com és l'Alta República, on mostris aquest esplendor i puguis desenvolupar aquesta història això, com a una època esplendorosa, que pintis una història independent i després, més endavant, puguis abordar històries així, més crues, més tèrboles i més... Perquè, clar, al final és això, et situen en un context diferent on et pinten que l'Alta República és l'època de màxima expansió Jedi, però això no ho acabes de veure gaire, veus una sèrie molt fosca. Trobo que, com a espectador, entrar en aquesta sèrie i dir estic entrant a l'Alta República no acaba de succeir. Però, bueno, més enllà d'això, la trobo una sèrie bestial, a mi em va encantar. Però sí que em falla en aquest sentit de connexió amb l'Alta República i a nivell de producció, aquests plànols més macos que jo he trobat a faltar. Que jo crec que estic connectant amb Roger, el fet aquest de dir que estem al final de l'Alta República i que potser hagués anat millor atrevir-se a fer el que deia jo abans, una mica desvincular-te de coses que ja has vist o voler portar a Star Wars allà on està, el fet de voler sortir Darth Plagueis, Yoda, o sigui, que dius, hòstia, doncs potser hem de fer el pensament de que no cal i en aquest cas que Skeleton Crew pot haver trencat una miqueta l'estigma aquest de dir és que hem de sempre vincular-ho, que sé, ha de sortir Yoda sempre. No, potser no cal ni que hagi nascut o que ningú sàpiga qui és Yoda i la sèrie pot seguir igualment. Roger, que anaves a dir alguna cosa, perdona. Sí, no, anava a dir que amb el nivell de producció que és on més va fallar i en principi que sapiguem és la raó per la qual no ha continuat, que és perquè era desorbitat el pressupost. I clar, no s'entén com amb aquest pressupost s'hauria de veure de manera excel·lent i no és el cas, com comentava en Álvaro. Llavors va fallar aquí alguna cosa. Clar, però això també m'agradaria, perquè fa una setmana va sortir una notícia que The Acolyte havia sigut la segona sèrie més vista de Disney Plus. Per tant, dius... no sabrem mai els motius de cancel·lació, està claríssim. Però si em dius que és la 20 sèries per davant seu, que no ha acabat de triomfar, no ha tingut audiència, entendria perfectament una cancel·lació. Però que em diguis que és la segona sèrie més vista de la teva plataforma i te la carreguis a la primera temporada, no sé, a mi em fa sospitar. No és tan estrany, perquè una de les grans polítiques que tenen els grans canals, no? Així, ja no és el que s'hagi vist o el que hagi guanyat, sinó la comparativa amb el que ha costat i el que ha guanyat. No és el mateix, perquè clar, si ha costat moltíssim i ha guanyat només molt, encara que hagi guanyat molt, en realitat la diferència no és tanta. I això ha passat a altres plataformes, amb altres sèries premiades, sèries estupendes que fan una temporada i la tallen, i és per això, perquè s'han gastat massa i han guanyat menys que el que tenien previst. Llavors, és igual que s'hagi vist molt, és igual que tingui molt d'èxit. A ells no els ha sortit a compte. I aquí es queda, I és igual que hi hagi molts fans.
perquè ells havien previst que guanyés moltíssim més. Com no ha arribat aquest moltíssim més que ells volien, ja no és rentable per ells. I és igual als fans, és igual. Clar, és el tema de les exigències. És que Star Wars s'exigeix moltíssim. Clar. I per aquesta sèrie, perquè sortís rendible, havia de triomfar d'una manera exagerada, la qual cosa no va ser així. No va passar. Però... Que ull, és a dir, que The Acolyte estigui cancel·lada no vol dir que es tanqui la porta a seguir explorant aquests contextos. Clar. És a dir, jo no tanco la porta que en determinat moment es centrin a explicar-nos la història de Darth Plagueis, però serà d'una altra manera o des d'una altra sèrie que no serà de The Acolyte. Al final, The Acolyte és la història de Kimir, vull dir, tal com la deixen al final, seria la història de Kimir i Yosha. Llavors, això serà el que se'ns acabi, tot i que no descarto tampoc veure'ls com a secundaris a altres llocs, saps? Però per mi el que s'acaba és la història centrada en aquests personatges i anirà a explorar altres visions. Perquè si ho continuessis així, doncs segurament necessitaries fer una segona temporada amb un pressupost similar, amb uns resultats similars, i per tant jo crec que aquí és on te diu frenem, aneu a buscar un altre costat. Aquí te m'has avançat una miqueta perquè us anava a preguntar precisament això, si creieu que, com deia l'Helena, veurem aquests personatges en altres sèries, ja no en altres productes, perquè fer-los sortir amb llibres és relativament senzill d'alguna manera, però més ja parlant de sèrie, ja no potser m'atreveixo a dir pel·lícula, però que sí que en altres sèries que en el futur poden venir de Star Wars, creieu que seguirem explorant la història d'algun d'aquests personatges que hem vist de The Acolyte? No ho sé, la veritat. Clar, també cal veure si faran algun producte en aquesta època un altre cop. Clar, perquè, clar, si no ho fan, doncs no, és molt més difícil. Però si sí que tornen a aquesta època, llavors sí que ho veuria bastant viable. També pot ser el que ha passat moltíssim a la història del cine, que hi ha X pel·li / X sèrie que en el moment de l'estrena són fracassos i després es converteixen de culte. I després, per ser de culte, interessa reviure d'alguna forma això. A lo millor ara mateix no, perquè no, però d'aquí un temps aquesta sèrie comença a donar inquietud a molta gent comença, bé, això ha passat amb moltíssimes pel·lícules, no de Star Wars, vull dir, de tot tipus, pel·lícules i sèries que en el seu moment van ser una caca de vaca i més endavant hi ha hagut com una necessitat i clar, llavors les productores han dit ui, aquí hi ha. Llavors jo no sé fins a quin punt ara ho farien o si aquesta sèrie passa el temps i genera algun tipus de interrogant general en el fandom, podria ser productiu per ells fer alguna cosa. El què ja no ho sé. Sí. Una cosa semblant va passar amb les seqüeles, que també quan es van acabar, que també molta gent les va criticar. Llavors, durant un temps, és com que no deixem-ho, apartem aquella època, fem altres èpoques, però què passa d'aquí uns anys? Doncs tindrem un fil d'anar rei. Sí. Per tant, tornaran a explorar i molt ben possible pot passar amb The Acolyte. Ara encara és massa recent. Totalment. Qui sap si d'aquí 5-10 anys sí que faran alguna cosa. Totalment. I amb les preqüeles també 3/4 del mateix, vull dir, les preqüeles a base de Clone Wars i de Rebels s'han... Bueno, el personatge d'Anakin seria potser el més que s'ha recuperat amb el cap de molts anys, ja no només els que n'eren fans de bones a primeres, sinó tots aquells que amb les preqüeles el tema Hayden Christensen, Anakin, no el vam enganxar, s'ha redimit per molts d'aquests fans a través de productes d'avui en dia. Per tant, no seria descartable tenir alguna cosa així. I l'última cosa que hem tingut aquest any de Star Wars, per mi és el millor que s'ha fet Star Wars en temps, que és la entretinguda, magnífica, tendra, no sé quants adjectius li podria posar, a Skeleton Crew. Un gran encert, una sèrie que jo us haig de dir que d'entrada sí però no, allò de dir, hòstia, nens a l'espai, quin no sé què tal, i a mesura que anaven passant els capítols anaves veient primer que, com comentava l'Helena abans del que hi ha darrere de les sèries, hi havia molt més del que semblava explicar-te,
que la història estava molt més treballada del que et podries imaginar i que et presenta uns personatges molt interessants i un període molt interessant de Star Wars, també. A mi m'ha agradat molt. Vull dir, jo ho he comprat gairebé tot i mira que és difícil comprar una sèrie amb nens, o sigui, és allò típic de els nens els hi costa actuar i costa a vegades creure-te'ls, però aquí sí que per mi seria el més fluix de tota la sèrie, però és que el que els envolta és tan bo que els fa bons en ells i tots. Jo m'ha agradat moltíssim, molt i molt. No sé, Roger, vosaltres que després de fer el repàs a les cantines... Sí, no, a mi també. La veritat és que de les millors coses que hem tingut aquest any. Sí. Molt bé l'atreviment, no?, per fer una cosa que no s'havia fet mai a Star Wars, que és tenir un grup de protagonistes nens. Bé, sí, als Ewoks també sortien nens, és veritat. Però, no sé, com que només a l'amenaça fantasma havíem vist Anakin, no?, un protagonista nen, però així com un grup de nens a l'estil Goonies o a l'estil Stranger Things més recentment, no ho havíem vist a Star Wars i li encaixa a la perfecció. I a més, com han pensat aquesta sèrie amb aquesta estètica dels 80, no sé, té una màgia que combina molt bé, no? Aquests films que tenim a la memòria que havíem vist, bé, no la meva generació, però que molts havien vist de petits, i doncs que tothom les té gravades, passar-ho això a l'univers de Star Wars i a més amb una qualitat excepcional, que amb això sí que es diferenciaria dels spin-offs dels Ewoks, no?, que eren com un producte més secundari, amb molt menys pressupost que els films de la saga, però això en canvi és, doncs, no, anem a fer que a sobre es vegi de qualitat excel·lent i amb bon guió i amb bones actuacions. No sé, en general trobo que està de qualitat, és molt, molt complet i tot això sense necessitar que apareguin personatges coneguts de la saga ni que això estigui connectat amb moltes coses que ja coneixem de la saga, no? Per tant, no, super content. Helena, Jo he comentat que qui vulgui saber anàlisis de Skeleton Crew, que vagi a veure cada una de les cantines de Skeleton Crew, perquè a més són meravelloses, perquè ens emocionem tots quan parlem, perquè sí, és que és el que diu Roger, és una sèrie que no t'ho esperes. Dius, una sèrie de nens, serà entretingut, va. I ho vas veient i és, uala, que guai, que xulo, que ben fet, que ideal, que ben trobat. El personatge de Jude Law, és que no vull fer spoilers, però, hosti, que guai, que xulo. I és una sèrie que pot acabar així tal qual i pot continuar. És que està feta, no sé, té una cosa molt xula. I un detall que a mi, jo soc molt, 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 molt fan de qualsevol tipus de nino, Muppet, Puppet, animatrònic, tot, soc molt fan. I és una sèrie en què surten moltíssims, però moltíssims ninos, perquè m'entengueu, vull dir, no humanoides pura i dures, i que no et sobra cap, que no veus que estigui forçat, que el Nil, jo estic enamorada del nen aquest, és que el Nil, jo crec que mig món estem enamorats del Nil, però és que el Nil, jo fallo sempre amb els noms, la mussola, que no recordo el nom, Quin, es deia. I el dolentot, el pirata dolentot, que és que fins i tot et mires i dius, que mal fet. No, és que està fet expressament. O sigui, el bitxo aquell que surt allí sota del balneari, tot. No sobra cap, està molt ben feta. Després es queixen d'inclusió i tal. Coi, aquesta sèrie és inclusiva, més no poder, amb alienígenes de tot l'univers. És fantàstic, vull dir, i no et sobra res. I t'ho creus. Perquè, per exemple, a la caravana dels Ewoks i tal, vale, sí, però és com expressament fet un producte per nens. No per fans de Star Wars, per nens. És a dir, els fills dels fans que miren això mentre els papes i les mames miren... No, això ho pot veure qualsevol i no et sobra ningú. O sigui, t'ho creus.
perdoneu que sigui pesada, però és que em va sorprès tant aquesta sèrie, amb aquest sentit, amb aquesta cosa, i són nens, que vamos, jo la vaig disfrutar veient-la sola, la disfruto veient amb la nena, l'estic recomanant a un munt de gent que no són fans de Star Wars, sinó de les galàxies, perquè dic, és que la podeu veure, és igual, no cal haver vist les altres sèries per entendre... És que no cal haver vist res, vull dir, és igual. Vull dir, és molt xula, és molt fresca, és una cosa que no t'esperes. Sí, és per seure i disfrutar. És que és això, és el producte que he gaudit més com a nen des de Harry Potter, poder. És a dir, la sensació aquesta que et deixa Harry Potter quan la veus, hosti, poder des de llavors no l'havia tornat a tenir. Com a molt, una sèrie que s'hi podria aproximar seria Miércoles Adams, però trobo que no està... Més trobo fosca, potser. Juga a un altre nivell Skeleton Crew, crec. Crec que ha sigut molt intel·ligent John Watts a l'hora de fer aquesta sèrie i d'avançar-la. Molt intel·ligent, perquè ha sapigut aprofitar tots aquells elements que funcionen en les altres pel·lícules, perquè és això, veu dels Goonies, veu del Planeta del Tresor, veu de... És això, Jude Law... Indiana Jones... Sí. Jude Law és Long John Silver, de manual. Els nens són els dels Goonies. Són coses que t'has trobat 1001 vegades, però el tio agafa i ho carda bé. I no només això, sinó que el tio arrisca. Arrisca perquè t'introdueix els pirates, que és una cosa que fins ara no havíem vist a Star Wars, més enllà del Mandalorià, que el Mandalorià te'ls introdueixen per dir això ho veureu a Skeleton Crew, i és el motiu per introduir-los. Però és una cosa que no havíem vist a Star Wars, i sabent com és el fandom de Star Wars, és una cosa que dius, se't tirarà a la jugular, i hòstia, com els introdueixen. El concepte pirates a l'espai... Sí. I no només això, sinó com ha portat tota l'estètica, és a dir, la primera escena de la sèrie, que és un abordatge, és magnífic. Com pensen? Com pot ser un abordatge dels que nosaltres coneixem portat a l'estètica Star Wars? És impressionant. És que fa una cosa... O sigui, Star Wars, jo crec que una de les coses bones que té és que és un d'aquells productes de ficció que el que ha fet és eliminar la Terra. Jo crec que això li juga molt a favor. Perquè et permet crear moltes coses que et recordin a la Terra, però mai tindràs aquell cànon terrestre que et marca i t'encasella. Llavors, tu pots emular 50.000 coses en estètica Star Wars i que et funcionin. Tens les urbanitzacions aquestes americanes o angleses que estan super ben portades i dius, que maco que és. És que, dius, és algo que no he vist mai a Star Wars i fins i tot dius, uau, em costa d'assimilar, però és tan maco que ho compres. I a més, a nivell de guió, trobo que és magnífica. És a dir, hi ha un capítol, sense fer massa spoiler, que van a un lloc i descobreixen que les coordenades per arribar doncs, han estat borrades, però hi ha altres coordenades. Qualsevol altra sèrie hagués tirat per la via fàcil d'anar a explorar els altres planetes clon que l'envolten. I jo tenia molta por que es tirés per aquí. I resulta que no. Que va i t'ho porten més enllà. Llavors també pensen, hosti, jo vull fer com la típica pel·lícula d'aventures d'Indiana Jones o com els Goonies, que al final no deixa de ser una cacera del tresor, però clar, resulta que el meu tresor és un planeta. Llavors, al moment aquest d'entrada a la càmera a un planeta, no puc tenir, perquè el planeta en si és el tresor. No? Llavors, què faig? Faig un capítol on entrem a la cambra del tresor del pirata. I aquí tens un capítol d'aquests d'entrada en una cambra del tresor que és brutal. I et dona això. I després a sobre arribes al planeta i et munta ja la Casa de Papel. Saps? Perquè veus allò i només faltaria que en Jude Law es digués Tatooine ara per dir-se o per dir-se, saps? Jo què sé. Però, hòstia, que està molt ben feta, que està molt bé. Està molt bé. Hem repetit, és una cosa que si no m'equivoco heu dit tots tres, que és una sèrie per nens,
però té moments molt foscos, Sí. Skeleton Crew. La majoria d'ells protagonitzats per en Jude Law, Sí. realment la poca... Però a mi m'ha agradat molt que juguessin amb aquesta dualitat del fet de dir els protagonistes són nens, evidentment passen coses infantils, o la manera de reaccionar dels nens són infantils, però al mateix temps és un component molt fosc els pirates mateixos comportant-se com pirates, llançant gent per la borda, en Jude Law amenaçant amb el que amenaça i tot al tram final de la sèrie. I fins i tot veus planetes bastant xungos, com el port espacial aquell dels pirates, que tot té un aire allò de... Sí, la galàxia és molt bonica, són nens, però el que els envolta... Déu-n'hi-do. I a més és una cosa que m'ha agradat molt que fessin, el fet de dir sí, és una sèrie feta amb nens, però no per això us penseu que els tractarem amb guants de seda i que no hi haurà coses fosques. Jo estic molt d'acord amb tot el que heu dit i sobretot en fet que a mi Jude Law se m'ha menjat la sèrie. O sigui, vull saber més coses d'abans i de després d'aquest home. Totalment. I això que comentes és molt interessant perquè hi ha vegades que sèries, pel·lícules que surten nens acaben no actuant com a nens, perquè qui ho ha escrit, lògicament, és un adult. I aquí els nens sempre són nens en un món d'adults, perquè quan estan a fora és un món d'adults, i un món d'adults pot ser cruel, i els adults són adults i fins i tot actuant amb els nens. Vull dir, que els adults no és ai, venir con ell. No, els adults van a lo que van. I això a mi m'ha agradat perquè els nens són nens sempre, del principi a la fi, i fins i tot els moments difícils segueixen actuant com a nens, amb la inconsciència d'un nen en un moment donat, amb la por d'un nen en un moment donat, que és totalment diferent. I a mi això em dona un punt de veracitat. Saps? Que el que és dolent, amb adults i amb nens. I el nen és nen sempre, perquè és que és un nen, no pots fer. I el moment que té de valor és un valor inconscient de nen. I el moment que té de por és el moment de por d'un nen. I això li dona molt realisme precisament al disfrutar d'aquests nens fent de nens en un món que no sempre pot ser... Clar, que els hi passa, oh, que xuli, que divertida l'aventura, sí, però que estàs un port especial, que si no vas amb cuidado aquí et tallaran. Sí. Sí, perquè hi ha una cosa molt típica de films per nens, on els nens són molt espavilats i els adults, els dolents d'adults, sempre són més simples que no sé. I sempre els nens són molt intel·ligents i sempre se'n surten, no? I en canvi, a Skeleton Crew no ho veus d'aquesta manera. I això és el que fa que sigui molt més real, no? Com comentaves. Clar, i això, de fet, es poden fer spoilers o no, Pau? Intentem no fer-ne excessivament, però... Que sigui que pari. En tot cas, Jude Law, el paper que fa és molt cru en determinats moments i et porta a l'extrem en molts d'altres. I no sé, l'acció també, hi ha moments d'acció de la sèrie que són molt bèsties i són dels guapos que hem vist amb naus que no havíem vist fins ara. Bueno, molt xulo. T'has hagut de contenir pels spoilers, eh? Sí, una mica, bastant. És un debat que s'ha fet una miqueta a l'acabar la sèrie. Vosaltres sou partidaris de Skeleton Crew 2 amb els nens o deixaríeu la cosa aquí i voldríeu veure altres personatges, però ja deixant els nens enrere? No sé jo deixaria aquí. Amb tot o només amb els nens? No, per exemple, jo Jude Law sí que el veig participant en altres productes. Els nens potser no tant. Sí que m'agradaria saber tant dels... Fins i tot tampoc em molestaria que sortissin els nens, però vull dir... Crec que les coses que passin ara... no m'agradaria un Skeleton Crew 2, però sí que m'agradaria que en els productes que passin a partir d'ara ens vagin desgranant misteris que ens ha deixat oberts Skeleton Crew.
quan passa exactament lo de Tatooine, des de quan és així, en Tac Reno, qui és exactament... Bueno, una sèrie de misteris que d'això en sis no m'importaria que els resolguessin, però en altres productes. És a dir, jo no veig un segon Skeleton Crew perquè trobo que és tan rodona i tan única que trobo difícil ara fer una segona temporada, perquè bàsicament del que es tracta és això, no? És una típica pel·lícula d'aventures de cerca del tresor. I no és com Indiana Jones, que una vegada n'ha caçat un en pot anar a caçar un altre. O sigui, les casuístiques que succeeixen aquí crec que són una cosa que no es poden tornar a donar, saps? Però sí que molt a favor de que es facin productes semblants, vist el que hem tingut, però d'altra índole. Clar, és que la història, diguem, l'aventura dels nens, entre cometes, arriba fins aquí, l'aventura d'ells. Llavors, un Skeleton Crew 2, que faltin o els nens o Jude Law, ja no és Skeleton Crew 2. Llavors sí que potser a la línia del que diu Albert, no estaria malament saber què era abans el Jude Law, d'on ve, o a on va, però ja seria una altra cosa. I els nens, jo ara estaves parlant i estava pensant què passarà al planeta que després de tot i a lo millor hi ha una obertura i a lo millor els nens de grans surten. Bueno, jo, per exemple, tinc claríssim que Wynn serà un alumne de l'escola Skywalker i que morirà a mans de Kylo Ren. O serà amb lo repel·lent que és, o serà un dels fundadors de Ren. Però, o sigui... Jo no ho tinc tan clar, això. Amb la incidència que se li fa sobre el voler ser Jedi, a mi no m'estranyaria veure al final a Luke li falten clients, encara no l'hem vist, i va ser en una època on Luke ha de fer una mica de campanya si vol tenir nens a classe i cobrar un sou a final de mes. Saps una cosa que crec que fa molt, molt, molt bé la sèrie? Que el nen no mostra en cap moment força. Ja, totalment. És que jo crec que el seu... No vull entrar en spoilers. No, simplement que hagués estat superfàcil que fos un futur. Sí. I la gràcia del personatge és que per molt que li agradin, si més no, durant la sèrie, no té el típic moment de ui, resulta que té poders de la força, tal. No. Llavors, què passarà? No ho sé, però a la sèrie m'ha agradat molt que ell sigui molt fan d'algú sense parnassos haver de... Llavors, això a mi m'ha agradat molt. És a dir, es pot ser fan dels Jedi, sabem molt dels Jedi, sense tenir la força intensa també en mi família. No. Sabeu això? Però qui sap si de gran... Jo voto perquè facin alguna cosa quan són grans, perquè són personatges molt xulos, molt diferents, i que els nens han viscut tal aventura de petits que de grans potser els hi tira sortir fora, qui sap. I podria ser una història totalment aliena al que dèiem abans, al conegut, i l'univers és molt gran, vull dir, no sé, això a mi m'agradaria. Jo realment sí que vull un Skeleton Crew 2. Perquè sí que és veritat que la primera temporada tanca molt rodona i la història doncs s'acaba, no? Deixen alguns misteris, com ha dit Albert, més per explorar potser en altres productes, com el misteri del planeta, no? Com es va crear. Això ho veig més per un altre producte. I potser en Jude Law també es podria descobrir en un altre producte. Però a mi sí que m'agradaria una continuació, però que no sigui realment una continuació directa, sinó que hagin passat uns quants anys, que de fet pels actors ja han passat uns quants anys, però amb uns nens doncs més adolescents, ja no són nens, ara són adolescents, i una història nova d'ells. Però jo crec que podria ser interessant, també. A veure, jo haig de reconèixer que jo sóc més partidari del pensament de l'Àlvar, per exemple, tot i que hi ha una part del que diu en Roger que també em temptaria fer, bueno, ara ja són adolescents, ja cadascú té una mica la seva feina, s'ha obert a Tatooine a l'univers i els hi sorgeix alguna cosa que es necessita l'un a l'altre, perquè, com ha dit l'Helena, també viure aquesta experiència junts, això ho veiem al final, els ha unit moltíssim, per tant, entenem que aquesta relació seguirà. Però si pensant-ho fredament, jo preferiria que a partir d'aquí en altres productes de Star Wars es anés fent menció a coses que han passat, es vagi sabent aquests petits misteris que aquí no han quedat tancats i els anem desenvolupant una miqueta. Però bé,
De moment encara no tenim notícies de com anirà, què hi haurà en el futur. Digues. L'única possibilitat que veig de que això, o sigui, d'un Skeleton Crew 2, no seria un Skeleton Crew 2, sinó l'única possibilitat que veig com per continuar aquesta història és que es centrin a fer històries de pirates, de com els pirates es desenvolupen en aquesta època, que sí que segurament et permetria fer coses independents perquè viuen al marge una mica de tot i demostrar-nos aquesta vida pirata i d'anar a caçar tresors o motins o coses així, però els nens segurament no serien els de Tatin, quasi segur. Especulacions meves, Sí. I que hi apareguin Hondo Naka. Que hi apareguin Hondo Naka. Exacte. Bueno, I al final hi ha una cosa que queda buida, que és que en Bane, que és un dels pirates que està a les ordres d'en Jude Law, apareix a The Mandalorian sota les ordres d'un altre capità, que s'assembla al Capitán Barbosa, però amb algues que li pengen. Llavors, tota aquesta transició d'aquest canvi de governança pirata o canvi de tripulació o el que sigui, no sabem què ha passat aquí, ni d'on surten, ni també sabem que acaben muñecos tots, però en tot cas, vull dir això, o sigui, pirata realment sí que et dona teca per fer. Sí. Però bueno, de moment el que sabem que vindrà més endavant, jo he provat aquestes 4, que sé les que sí que tinc constància. Sí, són les més clares. Que s'estan fent, que de fet Andor 2 la tindrem aquest 2025. Sí, d'aquí menys de 3 mesos. Ahsoka 2 no sé com està el tema ara mateix, no sé si us sabeu alguna cosa o com està la sèrie en aquests moments. En producció. Sí, encara no ha començat el rodatge, però... Sí. Ens en anem al 2026, suposo, per Ahsoka 2. Sí, jo crec que sí. Amb Ahsoka 2 l'únic que tenim són rumors del substitut de Bailen Skull, també han sortit rumors de que si la Padme podria tornar. Sí. Veritat. Cosites. Que és una sèrie que jo veia complicada de continuar pel fet de que es divideix molt clarament en 2 quan acaba la primera temporada. És que jo crec que el que passa a la galàxia, o sigui, que a la segona part, la part que s'ha quedat a la galàxia que nosaltres coneixem, es desenvoluparà en altres sèries o en altres productes. Jo crec que Ahsoka ara se centrarà en aquest Mortis o el que sigui, aquesta galàxia nova, i se centrarà, jo crec que al final el que ens espera és la culminació és un homenatge i un entronament, fer déus i deeses a Hayden Christensen i a Ahsoka com a pare i mare de Mortis, i jo crec que és l'homenatge que els hi vol fer Filoni. Llavors jo crec que se centraran en aquesta part i que Thrawn i d'això es passarà per altres cases. Jo crec que sí. No em molestaria, Jo veia 2 trames molt potents com per unir-los en una sola sèrie. Exacte, sí, és que és així. Mandalorian and Grogu, això és pel·lícula, si no m'equivoco, no? Sí. Correcte. Una possible sèrie que es diu de després de la pel·li, però això a saber. I tampoc tenim data d'això. Sí, de Mandalorian Grogu, sí, de fet. Sí. De la pel·li no sé si era 22 de maig de 2026, de Mandalorian Grogu. No sé si la canviaran, però per ara és aquesta la data anunciada. Com a mínim tenen marge una miqueta per anar-la fent. Ja l'han acabat de rodar, això sí. Ja està rodada. Ja està rodada? De Mandalorian Grogu, sí. I es plantegen un any de preproducció, Déu-n'hi-do, no? Sí. Sí, però perquè tenen uns calendaris, perquè ells que ho han d'anar posant a la cua les coses. I que siguem conscients que és la primera vegada després de les seqüeles que torna Star Wars al cine, i jo crec que s'ho estan preparant bé, això. Sí. Al final és el puntasso fort i on Star Wars farà taquilla de veritat. Perquè al final és això, amb streaming ja sabem tots els problemes que hi estan havent-hi, i jo crec que s'està preparant perquè al final el cinema és el punt de recaudació de fans de Star Wars, el punt de trobada,
i on te reactivaran merchandising i tota la pesca. Perquè al final, si us hi fixeu, la majoria de merchandatge mainstream, almenys jo ho veig a les escoles, i nosaltres sí que tenim fricades més personalitzades d'últims productes, però els nens segueixen portant Kylos i Reis. És a dir, no... I de Mandalorian també ha transcendit, però més enllà d'això... Glascan Grogu. Sí, exacte. Sí. Jo, mare meva, jo Grogus ja en tinc 5. 5 jo, i la meva filla uns quants més. Sí. No, però sí que és cert que sèries com Ahsoka, Andor, evidentment, seria la que menys et porta pel merchandising, no han generat aquest boom de figuretes o de ninos que sempre han acompanyat a Star Wars. Vull dir, a Star Wars sempre l'ha acompanyat un personatge des dels Pork amb les preqüeles. Vull dir, hem anat tinguent personatge i a les sèries s'han quedat una mica orfes d'això. I l'última que he posat és el que em sembla que ha sigut l'Àlvar que ha comentat una mica també per sobre que tindríem, que és aquesta continuació de la història dels Skywalker en el personatge de la Rey, que jo ja no sé si això serà una pel·lícula, una trilogia o què veurem. No sé si algú em pot posar una mica de llum a la foscor, vull que ha tornat a tancar les portes. Jo crec que de moment ho plantegen tot com a pel·lícules úniques per veure què passa i després, depèn de l'acollida i d'això en si, jo crec que estan destinades a convertir-se en trilogia. Sí, en principi és això, per la informació que hem anat tenint, serà un sol film, no serà l'episodi 10 i per tenir l'11 i el 12, sinó un film de la Rey i ja veurem si tindrà més continuació o no. Segurament sí, però d'aquesta manera, doncs, si no funciona, doncs ho poden aturar i ja està. És un spin-off més. Molt interessant, o sigui, no està concebuda com a Star Wars episodi 10 o Star Wars episodi 11. Sinó està oficialment no, també hi ha hagut el rumor, però... Vale. No, és veritat que s'ha dit això. Producte de la Rey. Sí. I punto, i ahí s'ha quedat. El que sí que ha canviat molt de guionistes. De fet, recentment hem tingut una nova notícia, que un nou guionista, ara ja tenim, però és potser el tercer o el quart, ja no sé. Sí. I de tots aquests productes que venen, no sé si me n'he deixat algun, quin és el que us fa més il·lusió o teniu més ganes de veure ara o en un futur pròxim? Tots. És que... No, et dic... No, però... Et dic de veritat que no et sabria... O sigui, que tinc les mateixes ganes, que són moltíssimes, de tots 4 productes. Jo si n'he de triar un, el del nou Ordre Jedi d'anar a Rey. Tinc moltes ganes de tornar a veure anar a Rey al cinema, però per altra banda, com que també és el més llunyà, o encara ho veig molt llunyà, clar, per exemple, d'Andor 2 en tinc unes ganes brutals, però perquè també sé que ho tinc més a tocar i sí que de Mandalorian en Grogu, ara per ara, òbviament que tinc ganes i a mesura que s'acosti el moment doncs estaré amb unes ganes increïbles, però ara mateix no em crida tant l'atenció com per exemple el film d'Anna Rey o la segona temporada de Ahsoka fins i tot, però no sé, suposo que és perquè encara haig de veure quan comencin ja amb el màrqueting i coses de Mandalorian en Grogu, òbviament en tindré moltes ganes, però ara per ara és com, va. Jo el que li tinc moltes ganes, perquè tinc una debilitat personal, és a Grogu, i el Mandalorian també, però el Grogu, que el Mandalorian sí és en Pedro, si no, pues vale, però jo vull, clar, vull dir, jo vull en Pedro, perquè estic enamoradíssima d'aquest home, perquè em sembla un actor fantàstic i un home maquíssim. En Grogu, no sé, jo em vaig enamorar, vull dir, va ser un fletxasso amb en Grogu, de veritat, em vaig enamorar moltíssim, però perquè és un nino, no és CGI, no és 3D, em vaig enamorar i tinc moltíssimes ganes. Andor li té ganes l'Helena fan. És a dir, és un producte Star Wars, vull veure'l, però Andor és una sèrie que la trobo molt dura. O sigui, a mi em sembla molt heavy, és una sèrie molt salvatge. Jo he patit molt amb la primera. Vull dir, els últims capítols sobretot és que era, escolta, Kleenex, i he patit molt. És una sèrie bastant fosca, en molts sentits, no? Llavors, la veuré, la disfrutaré,
però poquet. I després, la Sokka, és que m'encanta, és una Jedi estupenda, fàcil que fas i mola molt. Sí que crec que es quedaran amb ella, sobretot. I la Rey, a veure, perquè és que em fa por tenir ganes, perquè de cop i volta giraran, que canviaran 27 guionistes més i de cop la cancel·laran perquè són així, de raros. Però que cancel·lar-la no, però... Esperem que no. No se sap mai. No, saps què passa? Que han dit 1000 coses i després cancel·len perquè ja algú que... M'encarinyo poc per si de cas. Jo al final, jo crec que molta gent diu, ostres, això no va bé perquè van canviant cada vegada de guionista. Però jo crec que també tu pots mirar pel costat positiu i dir, és que volen que el producte sigui molt bo i per això, si el primer guió no els convenç, doncs escolta, fora i un altre. Que tampoc, doncs escolta, un altre. Això és que tenen interès en que això surti bé. Llavors, tu pots prendre... Sí, no, jo soc, des de sempre he defensat a la Rey, allà de, ai, una noia, les tonteries, dic, què passa? Vull dir, doncs mira la Leia, quin tros de dona, que se'ls menjava tots. Vull dir, sí, molt protagonistes, però tal. Però és això, em fa com aquella coseta, fins que no sigui allò de, ja ho han rodat, ja d'esto, diré, vale, ja m'ho crec, no sé. Jo crec que comparteixo molt amb en Roger, perquè em fa molta il·lusió veure Star Wars al cinema i amb Star Wars amb Jedis, que Mandalorian i Grogu estan molt bé, però haig de reconèixer que em fan mandra. Sí, a veure, evidentment, però és el que dius, però tornar a veure Jedis al cinema, una història de Star Wars com el canon marca, per dir-ho així, és allò que dius, hòstia, em tempta moltíssim, encara que m'hagi d'esperar 1 o 2 anys més per poder-lo veure. Totalment. I en sèries, Skandor va deixar el nivell molt amunt i si aquesta segona temporada, ja no dic que sigui millor, però que sigui igual que la primera, jo crec que la gaudirem moltíssim i també li tinc moltes i moltes ganes. Doncs és que hi veurem Montserrat. Sí, és veritat, destapat en primícia per en Darth Segador. Només per això ja val la pena. Doncs, Roger, Àlvar, Helena, moltes gràcies. No sé si us ha quedat alguna cosa que voleu comentar que ens espera de Star Wars o de... Jo només vull fer una predicció i és que estic molt convençut que en algun moment o altre, no sé si serà en aquesta Celebration o posterior, en algun moment veurem un producte animat de Star Wars que se centri en l'època de Luke amb l'escola Jedi. Perquè trobo que hi ha molt la necessitat d'explicar aquest context, però trobo que no té sentit fer-ho amb live action. Llavors, tenint el nivell de sèries d'animació que té Star Wars, trobo que és una molt bona oportunitat per tenir una sèrie de Luke, que a més és un personatge que és molt estimat per tots, i fer una sèrie de l'estil Clone Wars i Bad Batch amb el context de Luke post les pel·lícules originals, pot ser magnífic i pot ser una gran sèrie i poden explayar-se, explicar-nos els orígens dels Cavallers de Ren, de Luke amb l'escola, dels inicis de Kylo Ren quan era petit, i ho poden fer sense haver de recórrer a CGI i a històries d'aquestes i donar-nos un molt bon producte. I aquesta és la meva gran aposta. Ja està. Home, Lucasfilm té un secret guardat, que és la nova sèrie d'animació. Quina serà? Perquè es va acabar de Bad Batch i no n'han anunciat cap altra. Tindrem la tercera de Visions, també, però això és una altra història. Però sí que falta una nova sèrie d'animació i segur que ja l'està preparant i falta anunciar-la, però bé podria ser aquesta d'en Luke o bé podria ser una altra cosa totalment diferent, però sí que tenen un secret guardat, que és la sèrie animada. Molt bé. Jo compro, jo compro. Sí, jo també estic molt a favor, Però a mi que m'encanta, i així ja per acabar, que bé que tinguem tanta varietat, no? Tot just hem acabat amb Skeleton Crew i ara anirem a Mandor, que és una cosa totalment diferent. Tenim productes molt variats, en èpoques molt disperses, unes molt al passat, l'altres molt al futur, l'altres a la trilogia original, però amb un to més adult, l'altre amb un to més aventurer, més juvenil. És varietat, no sé, que no s'aturi mai, perquè a mi és el que m'agrada, no? Diversitat i si a tu no t'agrada aquesta sèrie, doncs no et preocupis perquè en tens una altra totalment diferent i que segur que et pot agradar.
Totalment, és que és un univers prou gros perquè hi capiguem tots Sí. i que tothom pugui tenir el seu Star Wars, com el que havíem parlat Sí. algun cop, amb el tema de que l'Star Wars d'en Roger no és el mateix que el meu Star Wars, ni és el mateix que el de l'Helena, ni és el mateix que el de l'Àlvar, perquè cadascú l'ha viscut d'una manera diferent, en un moment diferent, però el conjunt és de tots. Molt a favor Totalment. de que hi hagi sempre i que anem tinguent aquesta varietat de productes que ara deia en Roger de Star Wars. Doncs el dit, moltíssimes gràcies per passar el temps aquí amb mi, per acceptar la invitació i per tots els vostres comentaris del que heu anat parlant de Star Wars. Bona nit a tots. Una abraçada molt Moltes forta. gràcies. Merci. Adéu. Adéu. Adéu.